Aquesta presentació vol resumir algun dels aspectes tractats al debat de l'assignatura de disseny i gestió de projectes d'e-learning. Concretament, com el mobile learning augmenta la seva presència al model educatiu actual, quins són els beneficis i els inconvenients que comporta la seva aplicació i el paper rellevant de la tecnologia accessible dins de l'escola inclusiva. La societat de la informació s'ha instal·lat a les nostres vides amb el desenvolupament de les tecnologies, multiplicant exponencialment les vies de comunicació. Aquest ventall de possibilitats ha permès que el coneixement es comparteixi d'una manera global, canviant les eines pedagògiques transmissores que coneixíem fins ara. Fa poc més de 2 dècades, l'augment dels ordinadors personals va facilitar l'extensió de l'e-learning, perquè permetia compatibilitzar la formació contínua amb la vida laboral i familiar. Les connexions inalàmbriques i l'aparició més recent de smartphones i tauletes ha portat un grau d'autonomia i mobilitat inimaginable fa només uns anys. Els avenços tecnològics també han incorporat opcions d'accessibilitat que han permès que moltes persones amb discapacitat puguin accedir a la informació i comunicació en igualtat de condicions que la resta. S'han eliminat moltes barreres a nivell de vida diària, però sobretot a nivell formatiu i laboral. Aquest desenvolupament frenètic de la tecnologia comporta una necessitat d'adaptació per a la població considerada immigrant digital, especialment per a aquells que es dediquen al món de la docència. Són moltes les veus que proclamen que tenim un sistema educatiu del segle XIX amb professors del XX i alumnes del XXI. O avancem o ens quedem enrere. Si la societat canvia, el rol del docent, les eines i els mètodes pedagògics han de canviar i adaptar-se als avantatges del món tecnològic. Els objectius han d'anar dirigits a promoure habilitats i recursos per cercar informació fiable i donar-li sentit, a motivar l'autonomia i alhora el treball en equip, i també a facilitar la innovació i la creativitat. L'e-learning apareix per aprofitar els avantatges dels dispositius mòbils. Destaca l'autonomia que proporciona a l'usuari així com la portabilitat, que permet l'accés en qualsevol moment i que facilita l'optimització horària. A més, per a la major part de la població habituada a utilitzar un smartphone, resulta molt senzill adaptar-se a noves aplicacions. L'e-learning també permet la interacció instantània entre alumnes i professor. Pot fomentar l'aprenentatge col·laboratiu si es gestiona correctament i pot esdevenir una eina motivacional que ajudi a millorar el rendiment acadèmic. Les possibilitats d'adaptació són infinites. Les xarxes socials, adaptades actualment als dispositius mòbils, també tenen la seva vessant educativa. Ofereixen informació en temps real i són una font inesgotable de recursos multimèdia, alhora que faciliten el desenvolupament de l'aprenentatge col·laboratiu, de la capacitat discursiva i de les habilitats comunicatives. Però l'e-learning també presenta diversos inconvenients. El més destacable és el risc de distracció, donat que es barreja l'ús educatiu del dispositiu amb les aplicacions personals, socials i professionals. La manca de limitacions i l'accés d'informació generen falses expectatives, dificulten la visió crítica i provoquen una necessitat d'immediatesa. També s'ha de tenir en compte que una societat hiperconnectada està generant addiccions que esdevindran l'epidèmia del segle actual si no s'actua per evitar-les. Per exemple, les xarxes socials poden generar manca de seguretat, d'autoestima i una necessitat d'aprovació constant, fins al punt de crear una personalitat fictícia que dificulti les relacions a la vida real. Els reptes per minvar els efectes d'aquests inconvenients són fomentar la flexibilitat, la proactivitat, els hàbits d'estudi, d'organització i l'esperit crític, conscienciar tota la població sobre els problemes derivats del mal ús i l'ús abusiu de qualsevol eina, especialment la tecnologia i les xarxes socials. També dotar les famílies de recursos per treballar els límits amb els més petits i, sobretot, afavorir el coneixement de les tecnologies per evitar la fractura digital entre immigrants i nadius digitals. La transformació tecnològica ha de comportar una evolució en tots els aspectes i, especialment el món educatiu, ha d'implicar tothom. D'altra banda, no podem oblidar que les persones amb discapacitat, les que necessiten suport específic per aprendre i els col·lectius desfavorits per circumstàncies socials i econòmiques han trobat sempre barreres per accedir a una educació de qualitat i per tenir les mateixes oportunitats que tothom. L'evidència d'aquesta situació s'ha traduït en l'esforç global d'elaborar polítiques inclusives. A l'informe Repensar l'educació de la UNESCO es revisen i desenvolupen les directrius internacionals adaptant-les als nous reptes culturals, socials, econòmics, científics i tecnològics del segle XXI. L'educació inclusiva és un pilar fonamental per promoure la inclusió social. Els docents i educadors són essencials per impulsar aquests canvis.
Així doncs, és de vital importància que l'accés universal es tingui en compte des de l'inici conceptual de qualsevol eina pedagògica, incorporant les corresponents opcions d'accessibilitat al disseny. Afortunadament, cada vegada són més les organitzacions que fomenten l'ús de tecnologia accessible i que treballen per a la conscienciació de la societat en general. Evidentment, qualsevol projecte d'e-learning s'ha de desenvolupar respectant els estàndards universals d'accessibilitat, buscant la integració de manera flexible i permetent la interacció i la usabilitat per a tothom. El resultat ha de ser una eina pedagògicament pràctica i motivadora que permeti aconseguir objectius reals. En un món globalitzat i hiperconnectat, les tecnologies són clau per fomentar la inclusió social i per assegurar que els joves tinguin més oportunitats. Però hem de ser conscients de que els nous models pedagògics han de treballar alhora la igualtat d'oportunitats, l'equitat, l'accessibilitat i l'excel·lència educativa. Les possibilitats de l'e-learning són innumerables. Per exemple, podem utilitzar-lo a través de la gamificació, el microblogging, el videolearning, realitat virtual i augmentada, però aquestes opcions encara s'apliquen com a eines complementàries d'altres mètodes pedagògics més tradicionals. En uns anys això serà ben diferent. Aquesta presentació ha estat elaborada per Yolanda Tejada com a activitat primera de l'assignatura de Disseny i Gestió de Projectes d'e-learning, que forma part del Màster Universitari d'Educació i TIC de la UOC, amb els materials emprats per al debat d'aula.